vas veient, que també són, diguéssim, una abadia sota la protecció dels comtes de Bigorra. Els comtes de Bigorra són feudataris dels comtes de Barcelona, emparenten amb el llinatge dels Montcada, que són comtes de Bearn i de Bigorra. El Centur I participa a la batalla de les Naves de Tolosa amb els catalans, per tant, diguem-ne, són de la mateixa família. Aquí hauríem d'estudiar d'aquest exèrcit castellà, aquestes mesnades que ens diuen. Llavors, per exemple, dius, n'hi havia una que era de Sòria. I quins escuts trobem a la ciutat de Sòria? Això és una mica... no ho puc aprofundir encara, però fixeu-vos que hi ha Escacat dels Urgell, hi ha la bandera de Tarragona, pràcticament, hi ha la brisura aquesta, dels Urgell amb groc i vermell, que la trobem, hi ha les barres catalanes, etc. O sigui, a Sòria hi ha d'haver una presència important del nobiliari del nostre país. El Massan és una altra zona conquesta d'Alfons I el Batallador. Doncs allà trobaràs que hi ha els mercedaris, que hi ha un neix, anys després, això ja sí que és molt més cap aquí, el famós Tirso i Molina, etc. Medinaceli és un altre dels títols vinculats a la casa, en aquest cas de Cardona, dels Cardona. Podríem explicar moltes coses d'això, no ho farem ara. Sant Esteban de Gormaz. Resulta que a Sant Esteban de Gormaz passen algunes de les escenes més punyents de la història del Cid. I dius, i què té a veure la història del Cid i els infants de Carriós i tal? Resulta que, gràcies als treballs del Mandado i altra gent, però sobretot del Mandado, sabem que el Cid era un Urgell. I com a Urgell, la família dels Urgell, doncs fa totes aquelles aventures. I naturalment, si es posa al servei del rei de Castella, hem d'entendre que és mentida, perquè el regne de Castella no existia, però en canvi això ens indica que sí que tenia relació, com tota la família dels Urgell, amb el rei de Lleó. Eren els seus guerrers, els guerrers, diguéssim, d'aquest regne que evoquen, jo no dic que fos molt cert, però com a mínim està documentat en aquest sentit. Aquí veiem, per exemple, que de tots els territoris que ens expliquen que venen aquestes hosts castellanes, curiosament coincideixen totes en territoris que han conquerit el nostre, Alfons, no el de Castella, sinó l'Alfons I el Bataller. Tots aquests pobles, Tamassona, Nàixera, Sòria, Berlanga, Almassan, Medinaceli, Sigüenza, tot això que estàvem comentant ara. Bé, hauríem de parlar del Dalmau de Creixell, no ho farem ara perquè val la pena parlar-ne més a fons d'aquest personatge. Val la pena també parlar d'Eiximent Cornell, el que dèiem que era el comandant de la part de l'exèrcit castellà. Aquí m'ha agradat posar-hi aquesta imatge preciosa i esgarrifosament robada per la Guàrdia Civil a punta de metralleta, és la caixa mortuòria d'aquesta senyora Maria Ximenis Cornell, fundadora del monestir de Sixena. Aquesta senyora era germana, diria jo, o potser neboda o tal, d'aquest Eiximent Cornell, noble ribagorçà, etc., gran guerrer. Aquest seguirà lluitant després de la desfeta de Moret. En fi, un personatge molt interessant. Diu, el llibre dels Fets de Jaume I, un apunt molt interessant que diu: Don Pere Aunès i el seu bàndol s'aliaren amb nos i participaren al nostre costat en la presa d'aquells dos castells. Després, don Eiximent Cornell, el qual era el noble de més categoria d'Aragó, tret del nostre oncle Montferran, com sabia més que els altres, es posava de la nostra part en aquesta lluita. Les cròniques aquestes nostres tenen un punt de... Bé, les cròniques són cròniques, sempre hem de tenir present això, no és un certificat
de les coses com van passar, sinó que és un relat de les coses que van passar o suposadament, o bàsicament de les coses que interessava que la gent sapigués. Aquest és un altre dels caps militars d'aquesta batalla. Aquest és un altre, Guillem d'Aguiló, però ja us dic que no he tingut temps perquè n'hi ha molts, però jo voldria fer pràcticament tot un catàleg de tots aquests personatges, posant una mica el perfil biogràfic, perquè tinguem idea que no estem parlant de qualsevol persona. Aquest és un altre, Guillem de Cervera, molt interessant. I després un apunt, per gairebé acabar, que es dius, i què hi feia el pare d'en Nasir en el bàndol cristià? Nasir és el Mira Mamolín, Nasir és el Mira Mamolín. Què hi feia el pare del Mira Mamolín aquí lluitant a les ordres de Nonó Sans? Recordeu, vaig fer també una comunicació sobre això, aquests són calders. Són uns dels llinatges més antics, estan documentats des del segle IX, és una cosa bàrbara, no? Doncs aquest, explicaven que en la conquesta de Mallorca, el calders, el Nonó Sans, va convèncer amb un dels guerrers que hi havia allà, sarraïns, que es posés del seu costat. I es va posar al seu costat. I va estar lluitant, i està documentat no només per les cròniques cristianes, sinó per les cròniques dels sarraïns, la crònica aquesta del Kitab Tarimayurga, ho explica. Ostres, aquest traïdor, fill de gos, dimoni, de no sé què, o sigui, el deixa per una volta i mitja. Aquests abats tenen alguna cosa a veure amb els abats de Saragossa? Els? Amb els abats de Saragossa. A Saragossa hi ha un llinatge que són abats. Els abats? Sí. Sí, però jo ara no m'ho facis explicar. No. Són els abats, bueno, ara potser ho confondria amb els amats. Sí, abats suposo que també deuen tenir, però jo no ho sé, això no ho responc. Bueno, aquí jo vaig fer una presentació sobre aquest tema, ara l'anirem saltant, però molt interessant perquè realment veies com tots aquests nobles estaven, diguéssim, presents a tot Espanya. Aquí, a tot l'origen antiquíssim d'aquesta família dels calders, aquí amb aquesta pintura romànica, doncs ja Montcada, els calders, el Cervera, els Entenses, els Alemanys, els Centelles, els Cruïlles i els Urgell, tots un paquet. Com, evidentment, la casa de Lara té fonament precisament en aquest llinatge. Hi ha un autor que parla d'això, però es descuida de dir que el llinatge dels Lara és el primer de tota la noblesa castellana. No dic llàstima que no diguin que la família dels Lara són descendents directes de la casa reial catalana per 3 vies, comtes d'Urgell, comtes d'Empúria i comtes d'Urgell. Bé, podríem anar mirant coses i més coses i més coses i al final arribaríem a la conclusió que efectivament tots aquests nobles que van estar lluitant suposadament castellans eren guerrers catalans de llinatges importants que treballaven, per dir-ho així, en aquelles terres. Per tant, quan es planteja el conflicte, es pot explicar de 2 o 3 maneres diferents, el que va ocasionar que hi hagués aquesta batalla de les Narres de Tolosa. Eren ells. Clar, és que és normal. I llavors, què fan? Doncs ho amaguen. Per què? Perquè es quedarien molt malament. Perquè tota aquesta història de Castilla i l'Espanya i l'Almirat d'Espanya i Castilla i Castilla i Castilla és mentida. I en tot cas el que hi havia era una gent que venien, i inclús hi ha algun autor que ho diu directament, diu la importància dels comtes catalans, reis de Lleó, d'Aragó i de Galícia, em sembla que havia dit Castella, la importància, fixeu-vos, ho diu això un estudiós, la importància dels comtes catalans, reis, o sigui, són comtes aquí, allà són reis. Acabarem de seguida. Gràcies per la vostra atenció, el treball resta obert, espero poder-lo acabar una hora o altra i ja us ho comunicarem. Moltes gràcies. Lloc nas per no tenir-lo acabat.
perdó. Que per no tenir-lo acabat fots una canya molt... Però jo haig de dir que hi ha coses que no les puc concretar bé. Ens has passat 20 pàgines ara al final, que encara no les hem pogut escoltar perquè ha passat a tota marxa, però enhorabona, hi ha molta tela. Jo només et volia dir una cosa. Fa molts anys, ara no facis dir qui ho va dir, però parlaven de que aquesta relació de Sanç al fort de Navarra amb Jaume I, diu, a davant del papa, però el papa els hi va prohibir, es van fer un hereu de l'altre, que si morien a la batalla de les Naves de Tolosa, Sanç deixaria el regne a Jaume I i Jaume I el deixaria... Aquest document no l'he trobat. Un acord de filiació. Això se'n diu un acord de filiació. Sí, però és que li vaig donar al xat GPT, no em va trobar aquest document, però va trobar una cosa molt interessant. I és que casen, abans de la batalla, casen a la filla de Sanç amb un fill bastard, però que era l'únic fill que tenia en aquell moment, això és un any abans de Moret. I en principi hi ha un fill que neix d'aquest matrimoni i llavors el papa, com que està en contra d'aquest d'allò, anul·la el matrimoni. Però hi ha aquesta unió, t'ho dic només perquè... Em consta que es va fer l'acord aquest de filiació entre els dos reis, em consta que es va fer precisament com es feien molts dels testaments, no només de reis, sinó de nobles i de burgesos. Quan hi havia un aconteixement, un esdeveniment que podia significar la mort d'un personatge, es feien els testaments per assegurar l'heretatge. Però aleshores, en aquest cas, em consta que es va fer i també sé que no es va arribar a materialitzar, tot i que va morir el rei Pere. Bueno, el Pere mor a Moret. Però això es va fer abans de la batalla de les Naves, Sí, però aquests documents es feien i... Bueno, jo veig que si casen els dos fills... Si no es desfan... Si casen els dos fills, de fet, el fill de Pere hauria heredat el regne d'Aragó, o com es digui, i la filla de Sanç hauria heredat el regne de Navarra. O sigui que s'hauria fet materialitzat amb aquest matrimoni d'aquests dos fills, que el papa anul·la el matrimoni. Vaya usted a saber por qué. Al papa no li interessava un regne tan gran i tan poderós, probablement. És un argument pel qual el papa pot dir no, aquí millor que cadascú a casa seva. Però tot i així, jo estic convençut que en aquella època la confederació, bueno, no convençut, ho sé, la confederació incloïa el regne de Navarra. Sí, no. O sigui que no estem parlant d'una cosa rara, estem parlant d'una cosa bastant natural, no? De dir, escolta, entre els estats que formem aquesta governança, això, doncs fem aquest acord. Si falles tu, m'hi apunto jo. Si fallo jo, fallar vull dir morir-me, t'hi apuntes tu. I garantim, diguéssim, la successió sense conflictes. 200 anys més tard es torna a consolidar amb el casament amb Príncep de Viana, hereu de Joan II i Blanca de Navarra, la guerra subsegüent catalana que ens posem al costat dels navarresos en contra dels aragonesos. O sigui que aquí hi havia una separació entre el que és... Hi ha unes quantes guerres d'aquestes que també s'ha de dir que són molt literàries. Jo vaig fer una investigació que vaig fer la conferència l'any passat aquí, que era la guerra dels dos Peres, que és pura literatura. O sigui, allà no hi ha cap... Aquesta és la pregunta que volia fer, perquè tu abans has ensenyat un document teòricament antic, però que estava imprès amb impremta, per tant ja no era tan antic. Llavors aquí té que haver-hi alguns documents, pergamins, escrits a mà, i existeixen, on estan això? Perquè clar, algun dia un robot automatitzat podrà llegir aquests documents. Sí. Hi ha molts documents, arribarà a llegir els escrits a mà, et sorprendries de veure com són. O sigui, no són el que tu t'imagines, no és una crònica, un relat, una història, no, són documents notarials moltes vegades, són acords, com el que deia el Manel. Dius, acord d'un testament, escolta'm, jo si ara que me'n vaig a guerres a no sé on, doncs jo deixo això escrit, que vull que això sigui així. Aleshores, el que passa és que molta gent, diguem-ne, recolza un relat sobre aquests documents. Per exemple,
dels 3 reis que he fet la comparativa, entre fills, germans i dones, n'hi ha alguns que dius, hòstia, aquí surt Sansa com a filla, i en aquest del costat Sansa com a dona, o en aquest Sansa com a germana. Què vol dir això? Vol dir que no és veritat que possiblement fos la mateixa persona, tenint en compte que probablement aquests 3 reis només eren un? Doncs no, no hi hauria cap dificultat en entendre que un personatge surti com a dona, com a filla o com a germana en documents, perquè no surt si era dona, filla o germana, surt el nom com a testimoni. I aleshores és una càbala que fa el cronista, l'historiador, que diu, si surt aquí la tal o el qual, doncs és perquè era el seu fill, o perquè era la seva dona, o perquè era la seva germana, o perquè era... Però no està escrit això. Si vas al document original, i jo n'he pogut veure algun, clar, molt poc, perquè a més has de pensar que la major part d'aquests documents originals estan escrits en llatí, només pots veure les regestes, és a dir, quan es fan les recopilacions de documents del regnat de Jaume I. Tu tens la regesta de documents de Jaume I, que és una pila així. Regesta què vol dir? La regesta seria el registre. Vale. O sigui, és com si el notari agafés i digués, bueno, a veure, el rei, no? Escolta, tu, Manel, ordena'm això. Hi ha una paperassa aquí que no... Actes notarials. I què fa el Manel? I el fa, normalment. No, jo de la meva casa, de la plaça... La regesta, el registre, els va posant i fa una definició, perquè normalment les regestes no és... Normalment hi ha la transcripció del document original, llatí, per exemple, o a vegades és català-llatí, o a vegades és... depèn, però sobretot el que és molt important és l'encapçalament. Diu, això és un testament de la reina tal a favor de no sé qui. Això és una donació del rei tal en favor de no sé què. Això és un X del noble tal amb tal. T'ho expliquen perquè tu puguis moure't, perquè és que si no et passaries una vida només per llegir-te els documents de Jaume I. No acabaries mai més, tot el seu escriptori, ja devia haver una quantitat de gent treballant enorme, perquè ell tenia moltes, diguéssim, molta activitat política. A l'Arxiu de Barcelona i... És el que jo dic, algun dia aquests documents estaran digitalitzats i un robot els llegirà i ens fotrà uns informes que t'hi cagues. Sí, cap problema. Cap problema, a veure, des del nostre... Jo entenc que tu ho planteges com a català preocupat per recuperar la teva història, la història de la nació catalana. Cap problema en el sentit que la nació catalana té, probablement és la que més, documents de veritat, és a dir, el que demanaves tu, originals, arxivats i ben conservats. Per tant, el dia que això ho entris en una màquina de fer salsitxes, diguéssim, doncs podràs tenir una informació riquíssima, però de coses que et sorprendrà, perquè diràs, i ara aquest, a mi què cony m'importa si collia tomàquets o pebrots? Home, doncs que era el més important, aquella família es dedicaven a això, els altres es dedicaven a allò, les àpoques, els violaris, o sigui, hi ha una sèrie de documents de caràcter notarial i jurídic que són extraordinaris. Per exemple, gràcies a un historiador, jo el considero genial, és un home que ha dedicat la seva vida a això, que és ara faré riure perquè no me'n recordo del nom, el García Espuche. El García Espuche, tota la seva vida se l'ha passat tancat al registre notarial de Barcelona, que està allà al carrer Notariat. A més, un dia m'ho explicava, és que és horrorós, perquè només obren de 10 a 2. I només, o sigui, demanes un document, perquè no et demanis 2 perquè no te'ls portaran, 1. I a més, escolti, però és que no l'he acabat, és igual, el tornen a arxivar.
Home, això té un avantatge, i és que estan tots molt ben arxivats, diguem-ne, no? No queda cap paperot per allà suelto, no. Però es tornarà mico. Què va fer el García Espuche? L'Albert, es diu Albert. Albert García Espuche. Va agafar un carrer de Barcelona, el carrer Montcada, i va fer l'obra més impressionant que s'ha fet sobre el segle XVI i XVII de la nostra nació. Per què? Perquè va poder desmuntar de dalt a baix tota aquesta merda, perquè no ho digui així, d'història, de decadència i de misèria i de tot això. És mentida, això. I ell ho ha pogut demostrar, però d'una manera incontestable. 1,5 milió de documents per fer aquest llibre. Però se'ls ha pogut llegir tot el 1,5 milió? No, i m'ho crec, perquè s'ha dedicat tota la vida a fer això. I aleshores dius, cop de barret, no? Barretada, perquè dius, si no hagués sigut per l'Albert García Espuche, avui tu podria, jo, per exemple, que sóc així, una mica més destraler, jo podria dir, això de la decadència és mentida, això és... I et diuen, doncs demostra-m'ho. Doncs ja està, s'ha acabat, no necessito demostrar res, perquè està demostradíssim. I se sap exactament com eren les famílies, a què es dedicaven, què tenien a casa, quins estudis tenien, què sabien, quines relacions, o sigui, ho sabem tot. Només falta la màquina. Leandre, digues. La prova d'això és que el Consell de Cent encarrega a un personatge que faci un extracte de tots els documents que sigui més simple de consultar. Això es coneix com les cròniques de Bruniquet. Ja saps que jo vaig dir-ho enfadat a la televisió, que no hi ha dret. Que encara les han tret. Ara no es poden consultar. Les cròniques de què? De Bruniquet. De Bruniquet. Que és un altre dels monuments que tenim de la nostra història. Està tot escrit allà i tu pots seguir. I llavors, és veritat tot el que està escrit a les cròniques de Bruniquet? És el que va passar? No. És el que interessa que se sàpiga, o és el que en aquell moment o en cada moment es va considerar que havia de ser escrit. No, a vegades no amb intenció d'amagar, sinó amb intenció de prioritzar. Escolti, no podem escriure un llibre d'1 quilòmetre. Hem de fer un llibre de 100 pàgines o 1.000. Doncs això no, això sí, això no. És que dic Bruniquet en comptes de Bruniquet. No, és de principis del 17. Les cròniques recullen material des del 1200... Sí, però ell escriu el 17. Per tant, ja es troba els llibres passats allà. Que aquí hi ha... És que sempre es van movent, sempre es va... La censura, diguem-ne, l'autocensura, sobretot, de dir, no, això no cal, no, això no val la pena, no, això llença-ho perquè no té cap valor. I així es va creant un relat que és de present sempre. És que no l'he entès perquè he dit Bruniquet. Tu dius Tòmic. Jo tinc una amiga de Sant Cebrià de Vallalta que es diu Tomic. Perfecte, Tomic, digues. No, però és Tòmic o Tomic? Tomic, espera Tomic. Digues, que no ens faran fora. És que l'accent Tòmic o Tomic és molt important. Dues preguntes. Una, per saber bé que la història sempre diguem anem a buscar documents que poden ser reals, no? Jo sempre penso, el Vaticà suposo que la documentació n'hi havia un munt, o també està bastant manipulada perquè estaven tots consultats, o també poden consultar aquests documents. Al Vaticà tenen l'arxiu, enorme, amplíssim, riquíssim de documents, tenen l'arxiu secret, i un dia que vaig anar allà a visitar un amic meu que treballava allà, em va dir, diu, i el que no saps tu, i només t'ensenyaré la porta, perquè no passaràs d'aquí, és que hi ha l'arxiu secret. Que ara hi ha un altre arxiu que no el deixen veure absolutament a ningú. Allà hi hauria fonts d'informació força rellevants. Molt sensible. O sigui, allò aquell que cremava llibres, com es deia aquella pel·lícula?
La Rosa. El nom de la Rosa. El nom de la Rosa és un joc de nens comparat amb el que s'ha fet. I l'altra cosa és, a Hongria, per exemple, a la capital, a Budapest, tenen no sé quants districtes, 7, 12, no sé què. N'hi ha un que el seu símbol és la bandera catalana. Ho tenen al seu ajuntament, no sé com se diu, el que genera això. El guia, de casualitat que hi vam anar, ens explicava que això és en honor a Violant d'Hongria, la segona dona de Jaume I, i que li van posar aquesta bandera. Però clar, han passat segles i segueixen aquesta bandera. Tant, no seria un lloc on potser tenen alguna cosa escrit que potser ens relaten coses d'aquesta època i ens ajudaria a tenir informació? No ho sé, pregunto, Jo crec que, com deia l'Albert, aquest Albert aquí davant, no el García potser, l'Albert Fortuny, jo crec que arribarà un moment en què efectivament podrem processar tota aquest thesaurus d'informació que dic nens i podrem saber moltes coses. Quin risc hi ha? Home, el risc de sempre. Que qui controli, diguéssim, aquesta informació te la vengui d'una manera o d'una altra. I potser te la ven per fotre, així de clar, no? El Bofarull va ser el primer que ho va classificar, aquest que acusen d'haver modificat certes coses que no és En parla el veritat. Bofarull, en parla l'altre, com es diu, el que també era arxiver de Campmany. Campmany, en parla el Montfar, en sigui, tots parlen, en parla el Masdeu, o sigui, tots els historiadors que han tingut més o menys la professionalitat, diguem-ho així, d'anar a mirar documents, tots estan esgarrifats. On és aquest document? Però si aquí diu que existia, si era importantíssim, si això era... On és? No hi és. L'última que es va trobar amb això ja sabeu qui és, una companya de l'institut, la Montserrat Cinesinos. Passa que ella, perspicaçment, diguem-ne, va saber trobar la volta i va aconseguir llegir aquell document que era molt important perquè era la resposta del papa dient sí, soc de la família burguès de Barcelona, soc ciutadà de Barcelona i em poso, m'ofereixo, diguéssim, al Consell de Cent per el que faci falta. Clar, ho sabíem indirectament, sabíem que... Ell ho troba al Tractat d'Armòria d'en Jaume Ramon Vila. Sí, clar, ella ho va trobar. Per aquí, però és que a més hi ha un regist i una transcripció de la carta feta a finals del segle XIX, a principis del XX, feta per als arxivers de la ciutat de Barcelona. Però en canvi s'havia... En canvi, la carta no hi és. Però en canvi, però aquesta gent ho han copiat perquè tenien el document a finals del segle XIX, o a principis del XX. I això vol dir que algú en el segle XX ha fet desaparèixer aquest document. Clar, i llavors ella... I les arxiveres esgarrifades, i l'altre, aquí ho diu, Però, sí, però ella, amb les cartes del rei catòlic al Consell de Cent de Barcelona, que són 600 i pico cartes, quasi 700, que ningú les... Ella ho va treure un llibre que està publicat fa 20 anys. Ni cap dels que han estat estudiant el rei catòlic, per exemple, no havia vist aquests documents. Llavors ella es pregunta que ha sigut per què els publicat... van amagar? I la resposta pot ser doble, perquè no els destruïssin, és una possibilitat, o perquè no se sapigués, és l'altra. Per tant, o és censura d'estat, o és amaguem-ho perquè això cremarà, diguem-ne, no? Que el llibre el tinc, està publicat fa 20 anys, Va publicar. Bueno, o sigui que no he vist que no existia. Un arxiver, bueno, però està publicat fa 20 anys i tinc el llibre, vull dir que no... El van amagar. Després del llibre, les cartes... Jo la vaig ajudar a anar a parlar amb l'arxiver, precisament, perquè era com les lagunes de Ruidera, van desaparèixer les cartes i després van tornar a aparèixer. Llavors és el que tu dius, algú les va amagar per protegir-les o algú les volia amagar definitivament perquè desapareguessin. En fi, alguna pregunta més? Estem fora d'hora, ja. Sí, perquè si no ens quedarem aquí. Ràpid, molt ràpid. Doncs, a veure, la propera reunió, gràcies Víctor, serà el dimecres 22, dia de Santa Rita, en què parlarem de Joana d'Aragó
dit de la boja, no? La reina amagada, l'Eudald Roca, un senyor que debuta, i que això, procureu ser en aquesta mateixa sala i després de l'ambivalència que canviarem d'espai. Puc dir una última cosa? Digues. Aquest dia de la conferència, que a ningú se li ocorreixi anar a posar una espelma a Santa Rita per demanar alguna cosa. Perquè això de que Santa Rita, Rita, lo que te da, se da no se quita, és perquè tu li demanes calés a Santa Rita, te'ls dona, però després et pren la salut. I si demanes salut, et mata un fill. O sigui, Santa Rita ni se us ocorreixi anar a la catedral a fotre una espelma. És que no crec que amb Santa Rita ja ho pateixi. Per si de cas, per si de cas. Molt bé, després d'aquesta denúncia a Santa Rita,